Alumnes del Màster d'Arquitectura del Vallès van exposar idees i projectes que han elaborat per apropar el riu al municipi de Sallent. Ara per ara hi ha molts punts de Sallent, com la Torre del Gas o el Camí de Cabrianes, que no estan adequats per accedir al riu. L'encàrrec que s'ha fet als alumnes de l'ETSAP és aportar idees per obrir Sallent al riu, creant passeres i arranjant l'entorn del curs fluvial. Algunes de les idees són arreglar la zona de Cal Notari i construir un traspàs entre Cal Notari i la Torre del Gas, o bé construir una façana a l'alçada de la Fàbrica Vella. Aquests nois i noies han estat treballant durant mesos amb aquests projectes, fent visites a Sallent, elaborant estudis i parlant amb veïns i veïnes. Ara s'ha fet una sessió participativa oberta a tothom amb nous punts de vista i idees, amb la voluntat de contrastar la visió jove i fresca d'aquests estudiants amb tot allò que els sallentins hi vulguin aportar. L'objectiu és desenvolupar un pla estratègic a llarg termini amb totes les idees viables que sorgeixin i les que es pugui es tiraran endavant a curt termini.